Bueno, influència, ja, jo penso que en els dos altres discos ja n'hi havia, no? I de fet, encara que hem estat a Grècia, hem estat més estudiant música turca. El que sí que es reflexa molt directament és en músics que estan en el grup, no? Ara, com és el Christos Barbas, que toca neis i cabal, flautes de canya de Turquia i Bulgària. I també en el disc han col·laborat tots els amics que han... També farem un altre, se m'oblidava aquest grup, farem un altre grup allí a Grècia, en dos valencians, dos grecs i un alemany. I tota aquesta gent ha tocat també en el disc, no? Amb les lires, que són una mena de violins de Grècia i Turquia. Vull dir que sí que té un poder, no? Eixa influència en el disc, però més tirant cap a Turquia. Si vas encara trigar, si malgrat això t'he d'esperar, dones la raó a qui en té i te'n demana. Si no serà quan vindràs, i em quedaré de nou a la porta, dones la raó a qui en té i te'n demana. Per a mi, el més fotut és fer les melodies, sincerament, perquè jo penso que si una melodia és bona, dona igual que la toques amb 40.000 instruments que amb una veu només, no? I jo crec que el germen de la nostra música ha de ser això, no? Bones melodies, a partir d'ahí. Per això diria que els me costa. Després, arranjaments, a mi m'encanta. Jo podria estar arranjant tots els dies cançons, vull dir, ja és com amanir, no?, la cosa, vull dir que... I de fet, moltes de les cançons tenen diferents versions que no hem arribat a gravar en aquest estil, no? La mateixa cançó la pots fer amb viola de roda, amb sas, amb donar-li diferents aires, però si la melodia està bé. Jo crec que són dels grups menys pràctics, almenys dels que jo conec, el menys pràctic, no? No pensem mai en dur els temes al directe. I clar, quan tu estàs allà a l'estudi flipant i clavant pistes i tal, i després dius, hòstia, això n'hi ha que muntar-ho, no? Bueno, doncs, per exemple, tenim tres xicons que toquen cordes, que és una miqueta la base, no? Jo toque cordes, soc el que arranja els temes i tenim molta corda. I dos percussions i també dos vents, no? Bueno, dos persones que toquen igual vents que cordes i també aporten corda, no? Les lletres de Mara són difícils d'entendre fins i tot per a mi, de vegades. I de fet, jo tinc sempre un procés de, bueno, Mara, molt bonica i tal, però això què vol dir, no? I crec que tenen missatges, de vegades, molt senzills, però també
claves d'una manera molt... molt... criptopoesia, diguéssim, no? I m'agrada molt aquest estil, no? De vegades també amb llenguatge molt senzill, molt simple, té tot, de vegades és al revés, no? Diguem coses molt senzilles té molt de fons i al revés, no?